dia. Són 2:45 del matí. Estic anant a buscar la resta per anar cap a l'aeroport, que anem a Colònia. Aquest cop no m'he oblidat el Norac. Us deixaré per aquí dalt el vídeo on em vaig oblidar l'anorac en ple hivern i vaig haver d'improvisar. I bueno, per què anem a Alemanya a ple mes de gener? Anem a un parc d'atraccions que es diu Phantasialand. Ja ho aneu veient. Bon dia, Catalunya. Bon dia. Benvinguts a... On estem? Düsseldorf? Estem en un... com es diu això? Tren aeri? Sí, un tramvia. Skytrain? 5 euros que vale la broma del bus que va fins al nostre hotel. Esperem que sigui 5 euros d'anada i tornada, però jo crec que va ser que no, O sigui, pensa que la majoria de gent que deu agafar això, el bus aquest, és perquè van i tornar el mateix dia. Potser sí que és el bitllet d'anada i tornada. Preguntem a l'hotel. M'ha anat a confiar. No es veu, però... Tot allò d'allà? Hem comprat com un sopar. Sí, que es poden menjar al mateix moment. A veure què tal. Com surt la broma. Perquè en principi a l'hotel no hi ha ni nevera ni nada. I no fa tant de fred com podíem haver pensat. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Puja aquí. Black Mamba. Les cues que estem fent. Aquí posava 5 minuts de cua. A veure si és veritat. Anem a pujar a una atracció d'aigua perquè estem bojos, perquè mira, aquests d'aquí davant els he donat per pujar. Els 5 minuts de cua, ja estem aquí. Acabem de pujar aquí, que bueno, ara ho veureu, a veure... baixaure, però ja veureu l'esquitxada que sóc. Tenien en comptes baixades, 2 de cara i una d'esquena, i en fi. De què ha sigut la idea? Del Pau. Ja! Però està guapa l'atracció, Sí, està guai. I aquesta d'aquí també em mola molt. Com es deia? Taron. Molt guai. És un xambala por 3. Black Mamba, aquesta també mola molt. I és aquesta d'aquí. Què estem fent? Estem anant a l'hotel. A canviar-nos... Mala idea. Ui! Ai! Anna. Baixar d'aquí. I hem hagut d'esperar molta estona al pujar, per què? Pues perquè l'Anna ha fet fotos pel camí de la cua. És mentida! I no hem arribat perquè feien l'espectacle de... Deixarem que m'ho expliqui el Pau. És culpa dels dos. Tu perquè t'has esperat 3 hores a fer fotos. Però jo, I tu després... perquè no t'has enterat que havies de deixar les coses aquí. Jo us he enganxat, no us he fet perdre temps a vosaltres, A veure, tu creus que amb un pantaló que té cremallera fa falta guardar les coses? I el que mola de l'atracció és com vas col·locat. És com si volessis. És talment com si volessis. Ha de ser d'infinit, sí. Sí, o sigui, vas inclinat amb el cos mirant avall i vas agafat per... Com es diu l'atracció? Fly! Quanta llum, no? Sí, Boníssim, el carrusel.
se sopa pobrament. Un parc d'atraccions. Es va al súper, es compren coses i es sopa. Perquè quan valia sopar aquí? El restaurant aquest era un menú de... 40 euros. El bufet eren 40 euros. Sí, sí. I després l'altre... Sense beguda inclosa. Ja. L'entrada al nostre hotel. No està mal. Bon dia. A l'hotel on estem allotjats ens entra l'esmorzar. I bueno, no està malament. És un bufet lliure. Crec que aquesta claraboia és la que veiem des de la nostra habitació. Què he agafat? Hola! Més bacon. Està bo, Ja, és que... On anem ara? Pues, un altre cop al parc, Una atracció perfecta, que encara no hem pujat, que és molt divertit, que ens anirà molt bé. Segur que és de por. Hi ha atraccions de por. Dia 2. Anem al parc. Adéu, Aleix. Deixa'm els teus guants, que els teus són... Quin morro que té. L'Aleix ha decidit pujar aquí, hem decidit que avui no l'acompanyàvem. Com que hem d'anar a l'hotel ara a emplenar l'ampolla d'aigua i després tornar per dinar, però dir, doncs pujo aquí, si em mullo anem i de pas m'ho canvio. Esquitxa molt. El millor dinar que farem aquests dies. Acabem de baixar d'aquí. És com un huracan Cóndor, més o menys interior, que puja molt de cop, és guai. Després baixa un parell de cops, que ja anirà baixant, però ja està. Què tal el dia avui? Ha fet bon temps. Ha fet fred. Puc pujar a tot, Sí. 2 cops, tranquil·lament. Bueno, resum del parc aquest, què tal? Bones impressions. Molt guai, de veritat. Potser És petit, És el que anava a dir, potser és més petit, però és molt però potent. les atraccions són molt totxes. Les que són totxes són molt totxes. Exacte. I això ja és un punt a favor. Sempre allà estàs esperant darrere, hi ha la vagoneta que s'està carregant i després hi ha la vagoneta que està a l'atracció. O sigui que mínim sempre hi ha entre 2 i 3. Llavors hi ha coses molt positives, però el que dèiem, que hi ha zones que potser, o sigui, hem vist gent que va amb cadira de rodes i és com en plan, ostres, Complicat. gent que va amb cadira de rodes
hi ha llocs que no pot accedir. La zona fantasia una mica cotxa, però bueno. Però estan fent una zona nova, algú nou estan fent. No, però sí, clar, és que és una part tan vella del parc que està ahí. Jo crec que el de Fly és exagerat, potser, perquè és que em fa perdre temps. O sigui, Sí, això és veritat. el tema O sigui, el de Fly és et donen una pulsera... Sí. que si ho guardo, que si vaig, em passes per un escàner. Ja. O sigui, Però així t'asseguren que no hi ha coses que puguin caure. Són que tothom, com que es para per allà i tal, després has d'anar a passar el control de seguretat. Pites, no piten. No sé, aquell moment em trobo una mica caòtic. Però bueno, que està ben plantejat al final. I a més és raro perquè al final és com que fas una cua i allà és com que... Sí, es desfà la cua, sí. S'ha colat molt. Bueno, colat no, però... Bueno, perds el temps perquè l'Aleix no para de... les butxaques quan no les hauria de tenir, però... O sigui, jo crec que el que ells volen evitar és l'obligació d'anar a la part del fosso, buscar-ho, agafar-lo... Demà a Colònia i cap a casa. Bon dia, bon matí. Anem a buscar un bus. I anem cap a Colònia abans de marxar a buscar l'avió. Brul no està mal, No, és Té un centre maco. Hi ha eleccions que deuen ser els verds. Però senyor, que no podem votar? El Pau té un regal. Hi ha eleccions i ens han regalat una cosa per votar. A veure si són d'extrema dreta. Home, té pinta de ser els verds. No. Com Vox, no? Com Vox. Sí, sí, Hem perdut el tren que anàvem a agafar. Se'ns ha escapat a la cara mentre compràvem els bitllets, però no... Bueno, mentre intentàvem comprar-lo. sí, tal qual. Que és la cosa més complicada del món. Bueno, és que no podíem pagar. Sí, sí, ara que no ens deixava. I I ara estem bueno. en aquesta magnífica estació de Brul. 20 minutets, mentre observem el magnífic palau. Acabem d'arribar a Colònia. El tren anava a tope. Quasi no hem pogut pujar. Ara s'ha buidat completament, no sé si és que era final del trajecte o què. I creiem que hi ha una mania avui contra l'extrema dreta, perquè al tren hi havia gent amb cartells i que acabant-los ha fet tot. No ens han deixat entrar. Perquè anem amb motxilles massa grans. Ens hem trobat a la Mani. Van molts, però estan super espaiats. I, bueno, els cotxes poden passar sense cap mena de problema.